Los alumnos de la Escoleta Infantil de Lollería realizaron el fin de curso, este año dedicado a los cuentos, igual que el curso. 110 niños de la Escoleta hicieron disfrutar a los padres y abuelos con sus actuaciones. Después de las representaciones, los alumnos de 3 años que dejan el centro recogieron las orlas. El festival de curs el fem tots els anys. Aquest any també hem dedicat a la temàtica dels contes i participen tots els xiquets de 0 a 3 anys. Aleshores, les educadores infantils també han preparat una xicoteta sorpresa per a tots els xiquets i pares i mares. Y al final donem les orles a tots els xiquets y xiquetes que acaben aquest any a la Escoleta. Durante este curso que han acabado, los alumnos y profesores han disfrutado de trabajar juntos y de realizar una gran variedad de actividades. La Escoleta Infantil Municipal té moltes activitats durant tot el curs, té moltes fitxes i aquest any la temàtica ha sigut dedicada als contes populars. Hem disfrutat molt dels xiquets, hem gaudit molt de tot el que hem fet i gràcies a tots els pares per deixar-nos gaudir de tots els xiquets.